tan fatal. Molt bé, Pol. Vamos. Venga, vamos. Mama, aguárdame. Fica-t'ho a la butxaca. No sé si tindré. Fica-t'ho. Unes mares. No. Em cau. Sí, tenen set, eh? Sí, tenen molt. Sí. Com si no hi ha aigua a ficar-me. La cubella que jo te la... El què? 24 hores menjant bé. Olives i tot. No sé, i fulles. Buah. Vaya aire. No. Un portal del Nether. Saps què és? No. Un portal del Nether. Saps què és? En sèrio? No. Durant Minecraft, que quan fas un Nether, entres i surts a un altre lloc, que és de lava, tot de la vermell. Perquè l'Eric ho havia fet.